Quin dia de l'escola? Doncs quan vaig vindre cap aquí, com que llavors no es necessitava ni matricular-se, ni es necessitava res. Jo quan s'hi venia i estava 8 dies aquí, Sí. perquè venia molt a l'oncle Josep de Ca Baltesaneta, en el camió, que anava el padrí. I a vegades que em deixaven vindre, eh? Deia, bueno, doncs marxa amb ells i ja tornaràs amb ells. Doncs, ara no sé què et volia dir. Bueno, de l'escola en parlàveu? Doncs, bueno, si venia, estava 2 dies aquí, Sí. la mare no m'hi deixava anar a jugar pels carrers, eh? Que feien escola com les altres. Jo, en Doña Tresina, Sí. De Carrojo, no? sí, vaig anar a escola amb ella. En una tarda em va ensenyar de dividir, Amb una tarda. de tots La els mestra de números. Carrojo, don la... Sí, l'anàvem a esperar que pujava per aquest carrer de Can Pedres, de Can Riba. Ella vivia a Cal Cala Droguer, Droguer, que el seu home vivia, no ho sé, era el germà del senyor Ricardo, i pujava sempre per allí. Si ell va morir una nena, i nosaltres, oi, mare, quin disgust no vam passar. I sempre l'anàvem a esperar. Quan sentíem les sabates que pujava, sempre perquè van sempre anava amb sabates, tot el dia sabates, van sabates. sempre anava amb sabates, les dities, cric, croc, amb un aire, i l'anàvem a esperar. I nosaltres, quan a la tarda, en comptes d'estar potser a casa o d'allòs, abans de ser l'hora d'escola, veníem cap aquí a l'Ajuntament i jugàvem als ponts. Què era això? Doncs 4 didals i una bola. I allí botava la bola, aquelles escales. I mira, posava la viola i feia passar els didals per aquí. I dèiem com ara, passa bou, passa gallina, passa la Montserrat de Cabidilla. Bueno, ara dic de Cabidilla, Sí, però sí, sí. doncs, bueno, de Carrovira. I si jugàvem a Gilet, el senyor Tresita baixava i mos feia marxar, perquè allí també botaven les boles. Mos feia marxar perquè el seu home feia migdiada. I anàvem, doncs, cap a l'escola. Doncs, i jo sempre vaig anar a l'escola. Ni que estigués 2 dies aquí, jo també anava a I escola. l'escola entera, llavors, on te la Allà a a l'Ajuntament, en l'Ajuntament. Doña Tresina, allà a l'Ajuntament. Acabat, hi va haver la senyora Filomena, que va estar aquí a Ca Jaume a la Becada, que allò era tota una sala, i va estar la senyora Filomena, va ser aquí. I la senyoreta Maria va estar allí a Cal Llop, allí on estan ara els peixets. Ja, el meu oncle, Sí, sí. doncs allí també hi vaig anar jo. També vam fer escola allí. Oh, perquè I un ja dia estava molt que gran fos aquí, aquí a eh? Tivissa Havia la sigut van un bar, fer. allò, un cafè, o Sí, dir... un Sí. cafè va ser, I em no? recordo que un dia unes rialles diu, aquesta paraula com s'escriu? A les grans, que nosaltres érem de les petites. Com s'escriu? I ningú contestava. I com s'escriu? I ningú contestava. I per fi vaig germana a la Teresa i diu, apastrofada. Apastrofada. I tot és una riota. Perquè allò, i la senyora Maria, dos cops de punter a la taula. Això us fa gràcia? Això us fa gràcia? Hauríeu de pensar que valtos més grans no ho heu sabut. I ella, més petita, ho ha dit. I els va fer callar totes. I ella diu, empastrofada. Estrofada. N'hi havia que els havien d'acompanyar amb un bastó. Per una escola, perquè no Per una volien anar-hi. escola, que li volien anar. Molta gent no hi anava. Molts no hi anaven bé. Doncs, hi havia una xiqueta que ara és morta, i no la diré, No, no, no perquè cal. aquestes coses no Sí. cal dir-les. Que estan naltros dins escola, la van portar amb un bastó, acompanyada de sa mare, amb un bastó, per anar a escola. Tan a gust que hi anàvem naltros. Més Oh! de silvestrats, potser.